Estudi de la població, segona part. Si a la primera part vam intentar analitzar com s'estudiava una població, vam veure els elements, vam veure els registres, vam voler saber com es feia per estudiar una població, i en aquesta segona part d'aquest tema el que estudiarem és com està la població mundial i com ha evolucionat aquesta població mundial. Som-hi! Bé, aquí teniu un gràfic de l'evolució de la població mundial des de l'any 1 fins a l'època actual. Fixeu-vos-hi que aquí a l'eix vertical, el d'ordenades, tenim la població en milions i aquí, a l'eix horitzontal, tenim els anys. Aquesta evolució de la població mundial, en general, el procés global, podem dir que ha estat a l'alça, però no ha estat així. Podem diferenciar unes fases, unes etapes. La primera seria fins al segle XI-XII, on la població mundial no va créixer gairebé res. I és que les taxes de natalitat eren molt elevades, però les de mortalitat encara eren molt més grans. I la població no creixia. Aquí arribem a un punt ja molt proper al final de l'edat mitjana, al voltant del segle XV, entre el XIII i XIV, podem dir, on hi ha una sèrie de canvis, sobretot agrícoles, ni unes millores, ni una millora d'alimentació i, en especial, a l'Europa continental, doncs es produirà una producció més eficient d'aliments, la població serà més resistent i creixerà una miqueta la població. Tenim un segon canvi ja entre l'edat mitjana, el que estem dient, i l'edat moderna, que veiem com es produeix aquest lleuger increment degut a que la població està més ben alimentada. Encara no hi ha mesures sanitàries ni mèdiques destacables, per tant la mortalitat encara és molt elevada. I ara sí, és a partir de la primera revolució industrial a meitat del segle XVIII, sobretot a l'Europa, als països europeus, on hi ha uns canvis en les taxes de mortalitat, es reduiran moltíssim i aquesta població es produirà una explosió demogràfica. Aquí tenim la inflexió d'aquesta línia. Fins a l'època actual, on la població està creixent moltíssim, ja ens hem enfilat fins als 8.000 milions d'habitants. Per entendre millor aquest canvi de tendència, ens ajudarà millor a entendre el model de transició demogràfica. Anem a veure'l. També farem servir un tipus de gràfic. Aquest tipus de gràfic lineal representen dos variables. En una tenim la taxa de mortalitat i una altra la taxa de natalitat. Totes dues en tant per 1.000. Recordeu que 30 per 1.000 era moltíssim. Per tant, tenim que unes taxes de mortalitat estan molt elevades. També podem temporalitzar això. A nivell global, les dues variables han caigut, però anem a veure les fases. I és que el model de transició demogràfica té 4 fases. La primera l'anomenem el model demogràfic antic. I és aquest. Aquest és el model demogràfic antic on hi ha unes taxes de mortalitat superelevades, però també hi ha unes taxes de natalitat molt elevades. Per tant, la població no creix. Fins i tot es produeixen picos de mortalitat, això se'n diu mortalitat catastròfica, on la població fins i tot decreixerà. Guerres, fam, sequeres, qualsevol penúria afectava moltíssim a la població. Arribem a la transició. Aquesta és la primera transició. Veurem com hi ha dues transicions. Hem tingut un règim demogràfic antic, també anomenat preindustrial, i arribem a aquesta primera transició demogràfica. Aquesta primera transició demogràfica tindrà lloc a meitat del segle XVIII, en el començament de la revolució industrial. I és que la revolució industrial, que es produirà a Europa, comportarà sobretot dos grans innovacions. Dos grans innovacions en aspectes mèdics i sanitaris, un gran, les vacunes, i un altre respecte a la manera de produir aliments. L'agricultura es produirà unes millores molt, molt grans. Mecanització, adobs químics, nous fertilitzants, noves maneres de conrear, una ramaderia ja semiestabulada o estabulada. Al tenir més aliments, la població podia estar més ben alimentada i era més resistent. És cert que paral·lelament van haver-hi unes millores sanitàries i higièniques també. Abans les malalties s'escampaven, una infecció s'escampava. Arriben les vacunes, arriben les millores higièniques i la població és més resistent. Per tant, la població creixerà més i aquesta mortalitat caurà. El primer que caurà serà la mortalitat. Tenim una natalitat molt elevada, però tenim una mortalitat que està començant a caure molt degut a aquestes mesures que hem dit. A la segona transició
aquest model de transició demogràfica, la segona transició, doncs les famílies ja veuen que no calia tenir tants naixements per mantenir una família. Ja ha caigut molt la taxa de mortandat, ha caigut moltíssim, la taxa de natalitat ja no calia tenir 10 fills perquè sobrevisquessin 4, ara en 6 ja ens hi val. Aquesta segona transició va de meitat del 18 a meitat del 19. I aquí tenim ja el règim demogràfic modern o postindustrial, que és el que estem vivint ara. Es produeix a mitjan del 19 fins ara. Les taxes de mortandat i natalitat són baixíssimes, són molt baixes. Fins i tot la taxa de mortalitat pot arribar a ser superior a la de natalitat. I aquí la població gairebé no creix. Apuntar una cosa que no he dit. Aquest model de transició que estem aquí mirant no es produirà a tot el món, només als països desenvolupats. N'hi ha regions, n'hi ha països del món que encara estan fent una transició demogràfica. D'altres ja estan aquí. Sobretot aquest model el podem identificar en països de l'òrbita de l'Europa continental, Gran Bretanya, França, Alemanya, Espanya, Estats Units, Canadà, que són països on la natalitat està molt baixa i la mortalitat també està molt baixa. Però n'hi ha d'altres països de zones d'Àfrica, per exemple, on encara estan fent aquesta transició demogràfica.